és la merda, tio. Tothom ens coneix, tio. Tothom ens coneix. Tothom ja sap qui som. Tenim la merda més pura, la merda més pura. Tenim la merda més pura i tu no ho has vist, però m'he follat la teva puta. Ei, no era puta, era la teva dona, perquè ho sàpiga el públic. Ei, com va aquesta merda, tio? Jo sí que sóc músic. Supero el que escriu en freestylejant, rato de guais, així de risses, tio, que jo no sóc la ruïnosa, però sóc la que t'arruïna. Com la ketamina o cocaïna, o totes aquestes drogues com les pastilles, tio, o com la puta que et folles i la seva vagina. Ina, vagina, ina, tra, por delante o por detrás. Pues no lo sé, porque yo no estaba allí, porque yo me lo encontré, don Pepito y don José. Pero su abuela murió, yo no pasé por ahí. Pero mira qué pasó, que yo no sé nada de ti. Cuéntame un poco más, no serás tú el profesor. Ey, ¿qué pasó, wey? ¿Qué coño pasó, wey? Que un Pokémon me ha dicho que tú eres de ley. Que tú eres de ley. Yo no sé si tú eres de ley.